Benvingudes i benvinguts al Gran Teatre del Liceu. Som en aquesta immensa sala, una sala buida, que realment fa molta impressió, i amb un escenari que encara no ho podeu veure, amb el taló abaixat, desmuntat ja l'escenografia de l'espectacle Don Giovanni, l'òpera que era la primera escenificada que obria la temporada 2020-2021 del Gran Teatre del Liceu. Sala buida, però parets que encara ressonen amb els darrers compassos de l'òpera de Mozart en la quarta representació que es va fer de les 7 programades. Una programació d'aquesta òpera que es va veure interrompuda per la normativa del Procicat, que davant de l'avenç de la pandèmia produïda pel Covid-19 s'ha vist obligada, com els altres equipaments culturals de Barcelona, a tancar les seves portes, juntament amb d'altres teatres, auditoris i sales de concert i cinemes. Don Giovanni és la segona de les col·laboracions entre el compositor Wolfgang Amadeus Mozart i el llibretista Lorenzo da Ponte, una col·laboració que havia començat amb les Noces de Figaro i que acabaria amb Così fan tutte. L'encàrrec de Don Giovanni venia precisament propiciat per l'èxit que havia tingut a Praga, no pas l'estrena, sinó la reestrena de les Noces de Figaro, una òpera que va tenir un èxit escàs a Viena, però que a Praga va suposar un exitàs en la carrera operística de Mozart. Gràcies a aquest èxit, l'empresari dels Teatres Nacionals de Praga va animar da Ponte i Mozart a presentar una òpera per la següent temporada. I quin va ser el tema que van escollir da Ponte i Mozart? Doncs el de Don Juan. Qui més qui menys, tothom coneix aquest mite, el mite d'aquest seductor que es dedica a conquerir el cor de les dones per abandonar-les després. Però, com explicarem d'aquí a uns moments, en l'òpera de Mozart això va molt més enllà d'una mera seducció femenina. De fet, el mite de Don Juan arrenca de la literatura castellana del segle XVII, en concret barroca, i més en concret en el context de la Contrarreforma, que volia ser una mena de nou ordre després dels excessos a què s'havia vist sotmesa Europa amb la proliferació d'altres religions, bàsicament protestants. Arrel del Concili de Trento es va decidir contrarreformar l'Església catòlica amb mà dura. I aquesta mà dura és d'alguna manera el que impregna la tesi de fons del Don Juan: qui la fa, la paga. El primer que va donar forma material al mite de Don Juan va ser Tirso de Molina, pseudònim d'un frare, Fray Gabriel Téllez, que el 1630 va estrenar aquesta, podríem dir, obra en la que el pes de la moral es metamorfoseja, es transforma o s'encarna en forma d'una estàtua de pedra, d'aquí el títol de El Burador de Sevilla o Convidado de Piedra. Aquest drama va passar a la península itàlica, tenint en compte que Nàpols pertanyia a la corona castellana, i d'allà va passar a França, on Molière va escriure i estrenar la que segurament sigui l'obra literària més perfecta de totes les que tenen a veure amb Don Juan, perquè amb Molière Don Juan és molt més que un seductor, i Mozart i da Ponte tancarien el cercle. Ara bé, ens podríem preguntar per què el 1787 escriure una òpera sobre un mite que havia arrencat més de 150 anys abans. Doncs perquè Don Juan el podem etiquetar com un llibertí. I per llibertí no entenem tan sols aquest seductor, sinó un home que fagocita, que devora la vida, un vividor que viu a través de i per la sensualitat, és a dir, a través de la vivència de tots els plaers sensuals, acceptant i admetent que moltes vegades la recerca i el triomf d'aquest plaer pot transgredir les normes i les lleis de la moral. Tinguem en compte que en temps de Mozart els llibertins podrien dir que estaven de moda. El mateix Lorenzo da Ponte era un llibertí aventurer. El seu col·lega venecià com da Ponte, Giacomo Casanova, és un dels llibertins més cèlebres de la història. L'escriptor, el marquès de Sade, que va escriure també un seguit de literatura eròtica o directament pornogràfica, és també considerat un llibertí. O també els protagonistes de la novel·la Les relacions perilloses de Corderlot de la Clos, que tracen perfectament el que seria la vitalitat d'un llibertí.
Però és que quan Mozart i Da Ponte estrenen la seva òpera a Praga, ja hi havia entre 8 i 10 òperes anteriors que des de 1733 havien posat en escena el mite d'aquest seductor castigat al final per una estàtua que camina i que s'endú Don Joan als inferns. Ara bé, és aquesta realment la tesi de l'òpera de Mozart i Da Ponte? Mozart va molt més enllà, perquè la seva música escapa a les convencions de les etiquetes formals de la música del seu temps. De la mateixa manera que no podem considerar exactament una òpera bufa a les noces de Figaro o una òpera bufa Così fan tutte, tampoc és una òpera còmica Don Giovanni. En Don Giovanni podríem dir que Mozart planteja una estructura bipolar, bitemàtica, ambivalent, des dels primers compassos de l'obertura fins al final de l'òpera. Per una banda, el thanatos, la mort, el pes del càstig, encarnat en la figura del commendatore i el seu terrible càstig. Per altra banda, l'eros, la vitalitat, el desig desenfrenat de viure, el caràcter dionisíac que encarna Don Joan. Aquests dos pols oposats podríem dir que xoquen en el que podem considerar una òpera tràgica. Tràgica perquè la tragèdia sempre supedita la vida, l'existència d'un personatge, diguem-ne un heroi, a un destí. I el destí de Don Joan és precisament la recerca d'aquesta sensualitat, però sembrant al seu voltant sempre la mort, la vida i la mort. Don Joan sembra la mort perquè al principi de l'òpera mata amb la seva espasa en un duel el commendatore, que surt a buscar i a defensar la seva filla, dona Anna, a qui presumiblement Don Joan ha intentat violar. Don Joan també mata els amors de les dones que s'enamoren d'ell, les 2.065 conquestes del catàleg de Leporello que porta, podríem dir, l'activitat frenètica de les conquestes del seu amo. La mort és, per tant, també el desamor, allò que existeix a l'entorn de Don Joan. Per altra banda, Mozart i Da Ponte converteixen Don Joan en un personatge centrípet. Tot gira a l'entorn d'aquest personatge. És un personatge omnipresent, gairebé sempre està en escena. I tampoc, evidentment, sense oblidar una dimensió jocosa. De fet, Don Giovanni és subtitulat com a drama giocoso, és a dir, drama jocós. Aquest és possiblement l'element que diferencia el Don Giovanni de Mozart, que singularitza en relació als altres Don Giovanni, els que hi havia hagut abans de l'òpera de Mozart o els que vindrien després, entre d'altres, per cert, una òpera de Ramon Carnicer, compositor català de Tàrrega, que el 1822 havia escrit una òpera sobre Don Giovanni amb pràcticament el mateix text que Da Ponte havia escrit per Mozart. Com dèiem, la singularitat de l'òpera mozartiana es focalitza precisament en aquest caràcter metafísic, en aquesta dimensió tràgica que els altres compositors no havien donat al personatge de Don Joan. Connexió, per tant, com dèiem, amb l'obra de Molière, que també havia contribuït a fer del mite de Don Joan un mite universal gràcies a les paraules de Molière. Gràcies a la música de Mozart, aquest personatge perpetua la seva universalitat. I ho fa en el context d'una òpera que realment deixa moltes més preguntes que no pas respostes. La mort de Don Joan és realment una mort? És una davallada a un infern de pastoret amb fum i flames i un cor de dimonis al seu voltant? O bé és la representació de l'emergència de la consciència, això vol dir la consciència moral que anorrea, que destrueix un individu que ha viscut sempre sense consciència i practicant la més absoluta de les amoralitats? Tan sols és una pregunta. La resposta la podem tenir en una posada en escena que pot contribuir a donar pistes, claus d'interpretació, claus de significació d'una òpera que, insisteixo, al final de cada representació ens deixa més preguntes que no pas respostes. Gaudiu d'aquest espectacle que ens proposa el Gran Teatre del Liceu en aquest inici de temporada 2020-2021.